I en el judici per l'esfondrament, entre altres, el moll, avui han declarat dos guàrdies civils que recolliren proves el dia de l'accident i el màxim responsable dels bombers aquell dia en el dispositiu de salvament. Tots tres han coincidit que la caiguda de l'ala nord de l'edifici no es va produir perquè s'hagués acumulat aigua al sostre, com s'especulava. També han declarat l'encarregat d'una de les constructores que treballaven a l'obra i en el moment dels fets ha dit no tenir la formació mínima per ser el responsable de prevenció de riscs de la seva empresa. D'altra banda, han quedat absolta l'administradora de l'hotel Sant Mollet.